Hola a tots i a totes. Bé, ara us faig aquest petit tutorial per remarcar 4 coses o 4 dubtes que vam tindre el dia passat a classe, que són canviar el nom de les notes d'aquí al teclat, que surti, en comptes de sortir les notes en anglès, que surti amb les notes amb el nom silàbic, explicar què és un compàs anacrúsic i com es fica un compàs anacrúsic amb el flat, explicar com hem de solucionar quan ens trobem una alteració accidental, és a dir, un sostingut, un bemol, i per últim, com canviar la quantitat de compassos en una línia, que també una cosa que va sortir a la classe em va dir com és que la partitura que copiem hi ha més compassos per línia? Doncs això també es pot modificar i ho veurem en aquest vídeo. Començarem a canviar el nom de les notes del piano com a referència i per fer això el que haurem de fer és anar al menú principal on tenim totes les cançons guardades i anar a l'engranatge superior de la dreta, que és les característiques, i haurem d'anar on fica ajustes de l'editor. Sí? I aquí ens diu com volem veure el piano. Fica mostrar les noms de totes les notes, això seria únicament marcar el do o no marcar cap nota. Nosaltres volem que es marquin totes i a la part inferior ens diu que si volem que sigui en anglès, en alemany o silàbic. Hem de marcar que sigui silàbic, que és do, re, mi, fa, sol, la, si, do, que és com nosaltres coneixem, i anglès i alemany seria això de les lletres que us vaig explicar l'altre dia a classe. Un cop tinguem això, sortim aquí, tirem enrere, tanquem per la creueta superior, entrem a la partitura i veurem que a la part inferior ja tenim el nom de les notes de forma silàbica. Bé, ara anem a explicar com es posa un compàs anacrúsic. Els compassos anacrúsics són aquelles cançons que el primer compàs de la cançó no està complert. Llavors, per marcar això, el que fem és anar a posar, marquem sobre per indicar quin és el compàs que volem fer. I fixem-nos que ja a la part esquerra hi fica actual, que això és el compàs que nosaltres tocarem. La cançó que tenim preparada ara és de 3x4. I veieu que a la part dreta fica anacrusa. Anacrusa significa quantes pulsacions hi ha d'haver al primer compàs que és incomplet. I nosaltres en posarem una, perquè la cançó que nosaltres volem fer únicament té una pulsació. Si en volguessin dos, hauríem de posar dos i així successivament. Doncs marquem que el primer compàs ha de ser d'una única pulsació i veiem que ens ha posat un compàs de 3x4 i només una pulsació. Llavors, ara el que faré és anar transcrivint la cançó que tenim preparada i després us explico com posar les alteracions. Bé, què hem de fer ara a la partitura? Tenim que aquesta nota és un si bemol i sona un si natural. Per tocar un si bemol seria la tecla negra esquerra del piano, sí? Però si posem aquí ens surt un la sostingut que per tonalitats és el que ens sortiria, però bé, marquem un si i nosaltres volem forçar que surti un si bemol, no? Un si bemol, doncs, hauríem d'anar a la part superior on hi ha totes les característiques, aquí que fica el bemol, marquem aquí i pretem que sigui un si bemol. I l'altra nota, fixem-nos que aquí ens surt un becaire, i aquest becaire és degut, hi ha una regla que diu que totes les notes d'un compàs estaran alterades si una nota està alterada, és a dir, com que aquest és un si bemol, totes haurien si bemol, però com que aquesta no volem que ho sigui, posem un becaire. Però nosaltres volem que sigui bemol, doncs tornem a marcar el bemol cap aquí i tornem a posar aquí el bemol. I una de les últimes coses que em vau comentar vosaltres és que com és que es veien els compassos així tan enxamplats. Això és una qüestió de característiques de la partitura. Si anem a la part superior del llapis, allà on podem afegir, treure instruments, si anem a estil i disseny, hi ha un lloc que fica, aquí fica compassos, números de compassos per sistemes. Si anem aquí a modificar, ens diu que és acogedor i nosaltres aquí podem ficar com a la quantitat de compassos que volem per sistema. Per exemple, jo vull ficar-ne 7. La ficaria en guardar i ara veuríem que la partitura es fa com més petiteta. Sí, veiem que hi ha més compassos per línia. Espero que hagi servit i continuarem treballant amb el flat la pròxima setmana.